Carles Porta. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Les imatges, els actes i les accions que veureu a continuació poden ferir la sensibilitat de molts de vosaltres. Tot plegat gira al voltant d'un protagonista, el mòbil. En aquest cas, el mòbil serà el mòbil dels fets. Per això us recomanem sobretot que mantingueu desconnectat el vostre terminal, almenys durant els propers 90 minuts. Després, un cop vistos els danys col·laterals que poden provocar aquesta mena de dispositius, ja decidireu si tornar-lo a posar en marxa o bé llençar-lo a la deixalleria per sempre més. Allà cadascú amb la seua consciència. Comencem! La teva filla no para de dir mentides. Però clar, com que és la nineta dels teus ulls... Mira com li cau la bava. Per això tu no li dius res. I què vols que li digui a una noia que té 17 anys? El que fora estrany és que no em digués de mentides. Aquesta nit sortirà amb el Gerard. Oh, però van junts no? Sí, però aquest noi no m'agrada. A tu no, però amb ella sí. I a tu? Oh, és cert que no m'agrada, però te'n recordes quan a casa teva no volien saber res de mi? Va servir d'alguna cosa? Que no? Quants adolescents passen per la teva consulta buscant una teràpia? Montserrat, t'has de mirar les coses des d'una mica més d'alçada, com faig jo. Però és que és la meva filla i no puc veure les coses amb tanta alçada. Però és que li qüestiones tot. Sóc jo la que contínuament estic qüestionada. Vine. Ara te n'explicaré una. Aviam quina reacció tens. Ho vols saber? Sí. Ho vols saber segur? Segur. Tenia una caixa de condons a dins la bossa. Collons. I no un ni dos, no. Almenys n'hi havia una dotzena. I com ho saps? És que l'he trobat. Li has mirat la bossa? No, estava buscant una cosa i mira, l'he trobat. Montserrat. La Laieta està vivint el drama de sortir de l'escena familiar. Doncs deixa-la sortir sense tocar-li tant els collons! No, ens podem equivocar, home. Necessita un conflicte per definir-se. Un model del que desprendre's. Montse. La meva mare, la Marta, era nuadora al molí del Castell. I no va pas ser tan complicat sortir de l'escena familiar, Me'n recordo que la mare era a la cuina, surt de la cuina i diu: Ramon, que em pots anar a buscar un enciam a la... On és el Ramon? El Ramon ha marxat, No t'imagines el fàcil que és sortir de l'escena familiar. Per cert, m'agraden aquestes arracades que portes, que són noves. No. És que fa molt temps que les tenia, però mira, no me les posava. Hòstia, però és que foten un pam. A tu no t'agraden tan llargues, però et queden bé. Ja hi vaig jo. Hola, Jaume. Hola, què tal, Dani? Què tal, com estem? Ei, Montse. Hola, Jaume, què tal? Com estàs? Perfecte. Bueno. I el Jordi, que no ha arribat? Encara no. Bona nit! Hola, Carme. Hola, Ramon! Què tal? Carai, no t'has afaitat avui, Anat a dormir tard, és festa major. Porto una tarta de tiramisú. De formatge de mascarpone o de ricota? Mascarpone, vull veure si tens la barra de dir-me que el teu és millor. Passeu. Què tal? Porto un tiramisú. Escolta, i la Laieta? Ui, la Laieta ja fa estona que ha marxat, la Laieta. Però què ha passat? Res. Que li he trobat una caixa de condons a dins la bossa. No.
Mare meva, si m'arriba a passar això amb la nena. Carinyo, que la nena té 5 anys, que em farà 6 anys. Bones! Hola! Hola, Sara, què tal? Com estem? Hola, Sara. Tal. Què tal, nois? Què tal? El Jordi, què? No, què? Encara no ha arribat, ho sé. Bé, us he portat una ampolla de vi. Sí, és biodinàmica. Ets tan rata que només ens has portat una ampolla de vi. Però és que és biodinàmica. Ai, Sari, què vol dir biodinàmica? Doncs això vol dir que val 25 euros, això. Això vol dir que us han pres el pèl. Aquesta mateixa ampolla la regalaven al Bonària comprant 2 traseros de pollo. Ei, gent, com us imagineu que serà la nova del Jordi? La nova té un nom, es diu Rosa i no comencis, Mira, jo no en tinc ni idea, però és que si està amb el Jordi, segur que és encantadora. Carinyo, si està amb el Jordi, encantadora, em sembla que no serà massa, Ah, no? I per què no? Home, Jo no sé com tu mires, Marc? El Jordi és un home que agrada a les dones. A mi em sembla meravellós. I estic molt d'acord. I a més, és molt fàcil, enamorar-se del Jordi. sí, és protector, dona seguretat, tot un cavaller, el Jordi. I net. I una mica torracollons. Per cert, Sara, així que és fàcil enamorar-se d'ell, poder que vigilis. I si es presenta amb un fòssil, què farem? Amb una madureta, vols dir? Cuidado, que aquí la Montse i jo estem a la zona de les maduretes, en compte, noi. Ei, parla per tu, bonica? Vull dir una vella autèntica, d'aquelles que porten 2 litres de laca al cap, una bossa de plàstic del Prica en comptes del bolso, i que diuen aquest matí m'he anat a fer la permanent i s'han deixat els rulos aquí. Què, com reaccionarem? Segur que serà millor que la Sara. Calla, no parlis d'ella ni en broma. La Sara? Quina Sara? Oi, l'ex del Jordi. I aquella precisament encantadora no era, Mira, ja el tenim aquí. No, perquè el Jordi l'última vegada que va venir va tocar el timbre 2 vegades. No és el Jordi. Sí que és el Jordi. Ei, hola Jordi, què tal? Ei, Com estem? Ramon, bona nit a tothom. I bé? I la Rosa? Oi, la Rosa us demana disculpes. No es trobava bé. O sigui que no vindrà. No, tenia febre. Carai, Jordi, tenien tots tantes ganes de conèixer-la. Ella també estava molt interessada. Me sento o marxo? No, seu. Quina cara. Seu, que ens explicaràs. A veure. I tu, com estàs? Jordi, ja t'ha deixat? No, Va, digues la veritat. no m'ha deixat. Què heu discutit? Tampoc hem discutit. Quina edat dius que té? No hem parlat de quina edat tenia, Oh, així doncs no és pas molt madureta. Va, què dius, Ramon? Oi. Prou. Hem quedat que no faríem més bromes sobre la Rosa. Té, Jordi. Allà n'hi ha un de biodinàmic. Després diré per ell. Salut! O com que la Rosa no hi és. Pues jo sí que hi soc, què deia ho deia. Home, allò típic. Per exemple, O com que no la coneixem, que si serà alta, que si serà baixa. Si serà rossa, morena, pèl rosa... Ai, deixeu-lo tranquil. Rosa és un nom molt maco. I Jordi i Rosa queda superbé. Rosa, Jordi, només ens hi falta el llibre. Però escolta, Jordi, perdona, Però explica'ns alguna cosa de la Rosa. però què vols que t'expliqui? Ai, no sé. Estàs enamorat? Ui, jo què sé si estic enamorat. Montse, com se sap si estàs enamorat? Ai, a mi m'ho demana. O tu ets de professional, tu saps d'aquestes coses? Ai, ja t'ho dic jo, Digues. Mira, si parles amb ella 30 minuts al dia, és que estàs enamorat. I si em parles 60? És que estàs molt enamorat. I si no parla gens, és que estàs casat. Però escolta, quant temps fa que esteu junts? Oi, ja fa un parell de mesos. Així no fa gaire. Jaume encara crema la flama. Doncs mira de no socarrimar-te-la. I per què havies escollit justament aquesta nit per presentar-nos? Ha vingut així, Sara. Ai, us en recordeu de la nit que us vaig conèixer? Aquella nit és que estava tremolant.
I per què? Estava nerviosa, pobreta. Home, és que conèixer el grup dels grans amics del Marc és que aquella nit em sembla que em vaig canviar 10 vegades. Les calces. No, les calces sí. Però és que em sembla que va anar tot bé, perquè ara és que és ben bé com si fos una més del grup. Qui, tu? Tu? Una de nosaltres? Però què diu? Carinyo, que t'estan prenent el cor. Ai, sí, home, sí, Sara, no veus que ets la nostra preferida. Que sempre em feu el mateix. I per cert, us n'heu enterat, oi, del que li ha passat al Dídac? Bueno, ara sí que ho sabem, però ell no ens n'ha dit res, Ah, i si ho haguéssiu sapigut abans, li hauríeu dit a la Clara. Segons tu, què havíem de fer? Anar a veure la Clara i dir-li saps que el teu home s'està tirant un pibon de 23 anys? En sèrio? Només té 23 anys? 22. Bueno, a punt de fer-ne 23. Uala! Ai, Sara, és ben bé que aquests 4 són uns carallots. A veure, és un tema delicat, Ha d'anar amb molt de tacte. És una qüestió peluda, I tant, peluda. T'hi fots amb un embolic i després la culpa és teva per haver-te ficat allà on no et cridaven. Jo no diria res, Jordi, tens tota la raó. Ja ho sé. Ui, doncs jo ja us aviso, si el Marc m'enganya, vull que m'ho digueu. Ui, doncs mira, ara que et tinc al costat ja t'ho explicaré tot. Calla, conya, què? Ai, Sara, aquests 4 es cobreixen les espatlles entre ells. No t'ho dirien mai. Tens tota la raó, Carme, són tots igual, Una batalla perduda. Són massa diferents l'home i la dona. Sí, de fet sí. Som com un vi normal i un vi biodinàmic. Som com un PC i un Mac. I es pot saber l'home què és? L'home, un PC, òbviament, costa poc d'aconseguir. Agafa tots els virus i només pot fer una cosa a la vegada. Exacte, mireu, el Jaume, quan es dutxa, o s'ensabona o canta. Si fa les dues coses es bloqueja. És tan graciosa com vol, de veritat. En canvi, les dones som el Marc. Ràpides, intuïtives i elegants. Sí, però sortiu molt cares i no sou compatibles entre vosaltres. Sí, i també generem dependència. Bueno, i en Dídac què fa ara? O pots comptar, sense casa i sense filles? Però amb una jove de 22 anys? Una vida dura! S'ha d'empassar eufòria, anar de botellón... I escoltar tot el dia la Rosalia. Sí, vosaltres us en aneu rient, però ella s'ho ha quedat tot. Tu la casa, el cotxe, els diners... Mira que n'arribes a ser exagerada. No, demana-li al Jordi com va això dels divorcis. A mi no em van treure ni un euro. Qualsevol sap el que guanya un mestre d'educació física, per això ningú. Ara, quina cosa tan absurda, Una família trencada per un missatge. Perdona, no confonguis, Ramon. Una família trencada per una aventura amb una nena de 23 anys. Encara no complerts. Que no. Que si la Clara no hagués llegit el missatge... Boja! O sigui, encara sobretindrà la culpa la Clara per haver llegit el missatge. Quins collons tens, Marc? Hòstia, Carme, però és que s'ha de ser imbècil per tenir una aventura amb una nena de 22 o 23 anys i no tenir ni la prudència d'esborrar els missatges. Marc, què coi dius? A veure si t'entenc. O sigui, tu consideres en Dídac un imbècil per no borrar un missatge i no el consideres un fotut porc pel que ha fet? Escolta, Carme, no. A mi no t'emprenyis que no he fet ni una cosa ni l'altra. Home, ja, et faltaria. Va, passa'm aquestes olives. Però el Marc té raó, S'ha d'anar amb molt de compte. Cony, clar. Aquí dins ho guardem tot. Qualsevol intimitat, qualsevol petita cosa la guardem aquí dins. Estareu d'acord amb mi que aquesta merdeta, aquest aparell, s'ha convertit en la caixa negra de les nostres vides. Ara li ha tocat amb ell. Però a veure, quantes parelles es trencarien si un dels dos podés llegir el mòbil de l'altre? A mi el Jaume no me'l deixaria veure mai el seu. Què estàs dient? Què estàs dient? Que no et deixaria veure el mòbil? Home, fotem... Per favor, home, per favor. Mira, aquí el tens, agafa. Mira, si li tremol la mà. Jaume, deixa-ho córrer. Mira que no m'ho agafi el peu de la lletra, No. Sí. Però mira la mà. Però mira si ha quedat blanc pel davant i pel darrere. Agafa'l, no passa res, no? No passa res, però després deixa el teu aquí sobre. Cap problema, només hi trobaràs missatges del pediatre. I de la teva germana preguntant-me per la teva mare. I per què t'ho pregunta tu? Perquè tu no li agafes mai el mòbil. I tu? Li deixaries veure el teu mòbil al Marc?
Jo és que jo no hi tinc ni pit. Carinyo, però tampoc el voldria saber. Oh, el Ramon se l'empassaria abans de deixar-me'l veure. Oi, carinyo? Però què dius tu ara? Com a molt hi pot haver algun cul o alguna teta, però són coses de la feina. Sí, aquí és que tots m'esteu dient que ningú té cap secret. Ni el Jaume, ni el Jordi, ni el Marc, ni el Ramon. A part d'en Dídac, tota la resta sou un sac. Però quins secrets vols que tinguem? Oh, i tant, si aquí ens ho hem dit i ens ho hem vist tot. Només faltaria que a aquestes alçades els homes tinguéssim secrets. Molt bé, com que us veig així tan alegres, què us sembla si fem un joc? Però quin joc? Què hem de fer? Va, deixem tots els nostres mòbils damunt de la taula. I aleshores? Aleshores, durant el sopar, tot el que ens vagi arribant, ja siguin trucades, whatsapps, missatges, mails, tot, tot, absolutament tot, ho escoltarem i ho llegirem tots junts. Què? No hi ha cap secret, oi? Però a veure, quina mena de joc és aquest? Ai, doncs pot ser molt guai. Clar. Tu creus? Sí. Jo jugo, jo hi participo. Bo, jo com que a partir de les 7 no em truca mai ningú. Aquí està el meu. Collons, clar, com que no hi ha la Rosa. Si estigués la Rosa jugaria igual. Montse, quina mena de joc és aquest? Un de molt divertit. Ui, a mi no m'ho sembla, Que és que potser tens algun secret per amagar? Sóc jo que tinc por de que tu tinguis alguna cosa per amagar. Si tens algun amant no en vull saber res. Au, vinga, va! Com vols que jo tingui un amant? Tu creus que hauria proposat aquest joc? Potser el té i el que vol és que ho descobrim. Sí. Hi ha un mecanisme psicològic segons el qual tots els assassins en sèrie fan el possible per ser descoberts. Ai, mira, va, i juguem, i si ens avorrim i ens cansem, doncs parem i ja està. És una mica com el joc de la veritat, que abans hi jugava, us en Sí, recordeu? una collonada és. Això és el que és. Marc, el telèfon. Que m'he de preocupar. No. Doncs deixa el telèfon. Ja veus. A veure, anem per parts. Això ho esteu dient en sèrio? No, és que ja està bé, home. No sabeu que és de mala educació deixar els mòbils damunt la taula mentre es menja? Home. Fora mòbils, fora mòbils. El Dídac el tenia sempre pagat. El Jaume, el té sempre cara avall. Què dius, que el tinc cara avall? Què estàs dient? Sí, cara avall. Que et penses que no me'n dono compte? Això és un gest que un fa mecànicament, sense fixar-s'hi. Agafo el mòbil i... pam, el deixo. Doncs mira, aquest pam i deixar-lo pot costar una ratllada de pantalla. I canviar-la val 200 euros. Apa, exagerat. Els paquis te'l canvien per 10 pavos i et regalen 2 troceros de pollo. Doncs ara ja podrem canviar el mòbil tot sovint. Senyores i senyors, el mòbil cara amunt. Va, vinga, juguem. Però ja us adverteixo que si truca ma mare no contesto, Estaràs d'acord amb mi que aquest joc és una collonada, no? Una collonada gegant. Va, deixeu-vos de històries. Anem a veure què passa, va. Hòstia! Però què és aquest top model que tens aquí a la pantalla? És una foto de la Laieta. Collons, amb la Laieta. Doncs deixa'm que et digui que la teva filla cada dia està més guapa, És ben bé que ha sortit a la mare. Quina edat té la Laieta ara? 17 i el farà al juny. Ostres, encara recordo aquell aniversari que vam celebrar al Tibidabo. Quina edat devia tenir? 10? 10, sí. Com passa el temps? El temps vola. Amb el temps, bona cara. El temps tot ho cura. Cada cosa al seu temps. I temps era temps. Bueno, home, que ha sigut una manera d'expressar-me, xicots. Primer missatge... És el meu. És el teu? Doncs el llegeixo jo. Bueno, sí, llegeix. Aviam. Diu... Desitjo el teu cos. Comencem bé. Qui és? No ho sé, hòstia, és que no el tinc guardat, no ho sé. Marc, què vol dir desitjo el teu cos? Vos deu voler dir això, Sara, no ho sé. Però Marc, qui és? Que t'he dit que no el tinc guardat, hòstia, us deu haver equivocat. No ho sé. Hòstia, no ho sé. És el número del missatge
S'ha equivocat segur, Agafa'l. Mans lliures. Mans lliures. Sí? Digui. Ei! Digui! Qui hi ha? Digui! Hi ha algú, perquè no parlen però se senten sospits. Contesti! Ei! Digui! Ei, us heu acollonit, Que sóc jo! Que no la merda, home! Mira què? Un cabró, digue-li. Sí, això, un cabró és el que és. Però quina mena de broma és aquesta? Que no n'hi ha per tant, Però com sembla normal, això? Escolta, la Laieta, que se'ns ha descuidat el mòbil a l'habitació. Precisament avui s'havia d'oblidar el mòbil. Ah, no, deixa-les estar, perquè a aquesta edat van boges. Ben boges. I tu com eres a aquesta edat, Corrion? Sí, això com era? Com era? Vols que t'ho digui jo com era? Sí. Era... Ajuda'm. Superficial. Això. Aquest és l'adjectiu clavat i perfecte. Era superficial. Només pensava en el futbol i en una altra cosa. Mira, més o menys com ara. Que carinyo, ni cas. La seva mare estava desesperada. Pots contar que la teva devia estar molt contenta. Déu-n'hi-do. Ai, jo no en tinc ni idea de si jo seré una bona mare. Però que esteu buscant. Bueno, diguem que ho estem intentant. Sí, diguem que ho estem intentant amb certa freqüència. Uf, doncs un brindis per vosaltres. No, que de moment no hi ha res a celebrar, No. Bé, com a mínim podem brindar que algú té activitat sexual intensa. Això sí. Ja. Encara no hem begut res i ja estem així. Però escolta, no crec que ningú s'escandalitzi per el que acabo de dir. No, però a què ve això ara? Que no crec que ningú es pensi que després de tants anys de matrimoni es continua amb aquesta activitat sexual. Però a què treu cap això ara? Que avorrits que sou. Doncs fem un brindis més tradicional. Pels fills i pel sentit que donen a la nostra preciosa vida. Salut. Salut. Vaja merda de brindis. Preferia brindar per una activitat sexual intensa, la veritat. És que no us està res bé, tu. És veritat, és que sembla que sense fills la vida no tingui sentits. I al final, moltes vegades els fills són una elecció o una comoditat. Una comoditat. Una comoditat, si tens un ror, no penses en una altra cosa, una comoditat. Ai, però jo no vull un fill per entretenir-me. Per què el vols? Per 1000 coses. Digue'm una. Mira, per completar la parella. Pare, mare, fill... I Esperit Sant. Com si la parella no pogués ser feliç en si mateixa. Mare meva, Jordi. Ai, Jordi, quines palles mentals que et fas, Jo estic encantat amb la Laieta i em hagués agradat tenir-ne més. M'ho n'alegro. Exacte. Mireu, jo quan vaig a fer un petó de bona nit a la meva nena i em mira amb aquells ullets tan dolços i em diu «Mama, ets la més bonica d'aquest món». Jo us asseguro que en aquell moment em sento tan feliç, però és que feliç, Feliç. Se sent feliç? No sé si ho heu entès. Ho ha dit. Espera que em faci 16 i t'engegui la merda. Llavors sí que et sentiràs feliç. Ai, sí. És la meva germana, què faig? Agafa-ho. Amb altaveu, va. Amb l'altaveu. lliures. Hola, Sandra. Jordi, Sí? Jordi, ets aquí? Sí? Hola. Hola. A veure, què dius que estic amb el mans lliure? Mans lliures? Sí? Jordi, no s'hi val, dir això. Treuen mans lliures. No puc. Com que no pots? No, no puc. Però què és aquest embolic? A veure, estic a casa del Ramon i la Montse. Hola a tots. Bé, llavors et truco després. Vale, si és pel tema de Tarragona no hi aniré, Bé, parlem demà. Vinga, Adéu. adéu. A veure, la pròxima vegada ho faré millor. Ha sigut el primer cop i m'ha agafat una mica així. Ho has fet molt malament, Bueno, Jordi, Què? què hi has d'anar a fer tu, a Tarragona? ma germana, que m'ha trobat una feina en una escola privada. Oh, i per què no hi vas? És molt lluny. Però que no s'hi pot anar amb cotxe. Sí, Tarragona no és lleig, hi ha platja. sí. Jo hi aniria demà mateix, cap a Tarragona, sense pensar-m'ho. Coita. Tu te n'aniries a Tarragona sense rumiar-t'ho? A Tarragona. Ai, sí, per què no? O sigui, tu demà, sense rumiar-t'ho, te n'aniries a Tarragona. Demà tu, Trinutxano, cap a Tarragona. Sí, ja ho hem sentit, ho hem dit 3 vegades. Ai, bueno, és que jo només ho deia com per animar el Jordi. Però és que el Jordi ja no és cap nen.
A veure, he repartit la tira de currículums. Abans o després sortirà l'oportunitat que estic esperant, home. Si no et mous, Jordi, no et caurà pas del cel. Què és això, un judici? No, però és que no et poden fer fora així com així. No m'han fet fora, Únicament no m'han renovat el contracte. Hosti, però és que porten 10 anys renovant un contracte temporal i això és il·legal. Si volguessis, els podries massacrar. T'ho agraeixo, Jaume, però vull fer això a la meva manera, sense estrès, amb calma i sense anar a Tarragona. Sense estrès, amb calma i sense anar a Tarragona, però poder és hora que t'espavilis, no, Tu tio? deies hora de que ja està bé, no, Marc? Home, Jordi, però és que t'has de posar les piles. Mira'm a mi, per exemple. Un dia em vaig prendre a la botiga de fruita, em vaig comprar el taxi i em vaig treure la llicència del taxi. Alto, que això m'ho apunto. Mira, te'n pots ben en fotre, però em segueixo movent. Ara, per exemple, he posat a la venda la llicència del taxi. Sí, a veure, et treus la llicència del taxi, et compres un taxi, ara poses a la venda la llicència del taxi, després es durà a vendre el taxi, no? Què vols dir? Que has posat a la venda la llicència del taxi? Bueno, vull veure què me'n donen. I quan m'ho pensaves dir? T'ho anava a dir. O quan? Ara és només una idea. Una idea de bombero. No, de taxista. Però aquesta vegada és la bona. Per tu sempre és la bona. Ai, que s'us ha d'explicar tot. A veure, Cabify, Uber, MyTaxi, deu sentit a parlar, sabeu del que us parlo, no? D'aquí uns anys ja no n'hi hauran de taxis. I jo, com sempre, com he fet tota la vida, jo miro endavant, jo miro el futur, sóc un tio que mira endavant. I tant, igual que l'última vegada que vas fer de comercial de futbolins. Ai, Ramon, però això és perquè va tenir mala sort, pobret. Almenys em segueixo movent, hòstia, aviam si n'aprens. Jaume, acosta una mica de teca, sisplau. Per cert, quan et tornen el carnet? No sé, nois, he d'esperar el judici. I per quan és? Suposo ara a finals d'any, no sé. I què, et preocupa? No em preocupa, però és que ja em començo a estar fart d'aquesta història i voldria que s'acabés d'una vegada, de veritat. I com pinta? L'advocat em diu que segurament m'absoldran. No sé. Home, doncs llavors, si surt bé la sentència, podem quedar i tornar a fer un sopar per celebrar-ho, no? I tant que sí. Home, jo ho crec. Ui, qui és? Qui és ara? Hòstia, no. Ai, és el meu! Sí. És el meu pare! Hola, pare! Hola, reina, com estàs? Bé, estem sopant aquí amb uns amics. No trigo ni un minut. He parlat amb el doctor Passarell. M'ha dit que et pot operar aquí, a la Quirón. Ara t'envio el número i parles tu directament i t'hi poses d'acord. Molt bé, pare. Petonets de la mare, adéu. Adéu, trempada. Què és aquesta operació? Ah, res urgent. Una meloplàstia additiva. Ai, nenes, m'arreglo els pits. Et fas els pits! Sí. I per què no me n'havies dit res? Però que no ets psicoanalista. Ai, sí, però i què? Home, les psicoanalistes no es fan els pits. Bueno, la veritat és que té una mica de raó, A veure, si a mi no m'agraden les meves tetes, me les opero i punt. Ja, però aquí està la gràcia, que estàs bé, que t'haurien d'agradar, Montse. Home, és que ets psicoanalista i t'hauries d'acceptar. Ah, vaja, ara ho entenc. O sigui, algú que supera els pits és que no s'accepta. Home, clar. Doncs jo m'accepto amb tot, menys amb les meves tetes. I a veure, dic jo, per què no t'opera el Ramon? Clar, per què no l'operes tu, Ramon? Ara us ho explicaré per què no l'opero jo. El seu pare és el cap del Servei Suprem i vol el millor per la seva filla. I el doctor Passarell és el cirurgià dels VIPs. Un home que treballa aquí però viu a Suïssa. No és com aquell Ramon Minoves que opera el cul i les tetes de les perruqueres i les caixeres del barri. Jo faig el 2 per 1. 2 tetes al preu d'una. Ja s'ha acabat? Què? Que poder no és veritat? No, no és veritat. No és veritat? No. Doncs explica'ls-hi tu si no és veritat. Doncs és molt senzill, és una qüestió de sentit comú. No t'ho dic com a psicoanalista, sinó que un marit no pot operar els pits de la seva dona. És que a més es perdrien totes les fantasies sexuals. Estic totalment d'acord amb ell, Sí, és com aquest cuiner que menja tant i veu tant de menjar que se li passa la gana. Bon exemple, Jordi. No sé si és bon exemple, perquè hi ha molts cuiners que tot el dia van picotejant
i al final acaben com un teixó. També n'hi ha. Això és una excusa. El que passa que el seu pare sempre s'ha pensat que sóc un inútil. Això és mentida. Hagués preferit per la seva filla, no sé, un cirurgià de renom, un cardiòleg, vaja, un geni com ell. Ja n'hi ha prou d'aquesta història, prou. A veure, proposta. Per què no li fas un pit tu i l'altre el doctor Passerell? Clar. Sense dir quin ha fet cadascú, ja està. I quan et despertis de l'anestèsia, mires aviam quina teta t'agrada més. Montse, et plantes davant del teu pare i li dius: papa, quina és la teta del doctor Passerell? Prou, que no vull discutir més. Montse, que ja fa dies que t'ho dic, que no fa falta operar-te. Sí, m'agrada, Ramon. Molt bé. Això és un piropo. Home, en aquest cas, és com que té raó la Montse, no? Perquè és com si el Ramon anés a teràpia i les sessions els hi fes la Montse. Seria com impensable, no? Sí, impensable, perquè el Ramon mai aniria a teràpia. La nit va fina. De tota manera, això d'anar a teràpia, explicar els teus problemes, ho trobo una tonteria, no? Per això ja tenim molts amics. I a diferència dels metges, no cobren un duro. No, ell no aniria a teràpia, bàsicament, perquè per tu la meva feina és inútil. La psicoanàlisi no serveix per res. Però què dius tu ara? Sí, en el fons ho penses. En el fons, fem feines similars. Tu arregles caps i jo arreglo culs. La diferència és que tu tardes un parell d'anys i jo amb un parell d'hores ja he fet. A veure qui és ara. Ara no cal que us poseu tan nerviosos, que és l'alarma del forn que ja ha acabat les patates farcides, home. Ja hi vaig jo, ja. Et vinc a ajudar, Montse, així ens anem emplatant. Ai, gràcies, Carme. Mira, Montse, fa dies que t'he de dir una cosa, i d'avui no passo, perquè tinc un cuc aquí a la panxa que no me l'aguanto. Estàs preparada? Sí. El teu marit va a teràpia. El Ramon? Però qui t'ho ha dit? El Jaume, però no diguis res, eh? Qui és ara? Qui és el meu? No, un tal senyor Bosch. Oi, Què dius? Un tal senyor Bosch que demana per la meva dona. Estimada, vine cap aquí, Digue-m'hi. Qui és? És per mi? És un tal senyor Bosch. Pots contestar. No, home, jo no contesto que no parlo amb desconeguts. No, contesta. No, contesta tu. Bona nit, Ricard. Bona nit, senyora Carme. Disculpi'm. Només la truco per avisar-la que el seu microones ja està reparat. Oh, fantàstic. Molt bé, perfecte. Hores extres, senyora Carme. Però escolti'm, ja passaré demà a buscar. Molt bé, recordi, obrim a les 10. Perfecte, doncs passaré demà a les 10. Gràcies, bona nit. És el xicot del servei tècnic. I el tens guardat com a senyor Bosch. Doncs sí, et fa gràcia, oi? Sí. Doncs és la marca del microones. I si truca el mecànic, què sortirà aquí, senyor Peugeot? Un missatge. 2 missatges. És el Juli, pel pàdel. Piticling. El Juli pel pàdel. Sí, reservada pista per demà. Ai, us heu salvat pels pèls, a mi no m'ha arribat aquest missatge. No t'ha arribat? No. No, de vegades l'alarma de... Ja ens ho fa, això. L'alarma del forn fa interferències i no arriben... No m'hauré deixat fora, no? No, home, no. Que el que passa que ho ha organitzat el Juli, i ja saps com és el Juli. Com és el Juli? Despistat! Molt despistat, molt. El Juli ja el coneixes, el Juli. Despistadíssim és. Jordi, tu prepara la bossa. Sí, exacte, tu t'ho vens igualment, tio. Però, banda de bandarres! Què penseu, que no sé comptar? 1, 2, 3 i el Juli 4. M'heu deixat fora perquè no estic al vostre nivell de joc. En sèrio, l'heu deixat fora? Home, no! Però això és molt lleig. Para, reina, ets
l'Alicia al País de les Meravelles. Ai, bueno, però és que què hi té a veure saber jugar al pàdel o no saber-hi jugar, però si són amics. A mi, és una puta merda, a mi. A mi no m'ha arribat aquest WhatsApp. A veure, Jordi, calma, calma. Mira de fer una cosa. Apaga el mòbil i el tornes a posar en marxa. A vegades si reinicia... Sou tres idiotes. Tia, però podria ser, no? Hòstia, un Missatge altre pel cop, Marc. tio. Marc. Bueno, la Vane diu, truca'm urgentment. Amb 3 signes d'exclamació. Sí, 3! sí. I es pot saber qui és aquesta tal Vane? Què necessita amb tanta urgència? No, si el nom promet. I tant. Em sap greu decebre-us, però la Vane sé qui és. És la teleoperadora de Ràdio Taxi. Exacte. Client a Passeig de Gràcia, cantonada en plaça Catalunya. Us sona, no? Doncs és aquesta. No, truca-la. De totes maneres tenim curiositat per saber la veu d'aquesta tal Vane. Montse, no la penso trucar, perquè segur que em demana fer una substitució i ja tinc el cap de setmana muntat. No, Sí, serà una emergència, un canvi de torn... Ai, mira-la, ella com defensa el seu maridet. Es nota que fa poc temps que esteu casats. Ai, no, que el meu maridet es defensa sol. Carinyo, truca-la. Carinyo, no la penso trucar, perquè si em fa treballar em fot el cap de setmana a l'aire. Ai, sí, és que diumenge anem a dinar a casa dels meus pares. Cony, doncs truca-la de seguida, que ens salvarà un cap de setmana. De totes maneres, la Vane aquesta no és pas el seu tipus, Que és una donassa tota tatuada i amb unes tetes així de grosses. Ui, Sara, digue'm el cognom d'aquesta Vane, que aquestes tetes les hi he posat jo. Hola, soy Raquel. ¿Estás preparado? Vamos a divertirnos. Què és això? És una aplicació nova. 3 mesos i perds de 8 a 12 quilos. Garantits, No puc donar classes d'educació física si no estic en plena forma. A veure, pista. Apreta el botó, nena. Coge aire, bien arriba. Eso es. Mueve brazos. Venga, y mira, balancea al lado. 1, 2, 3 y vuelve atrás. 1, 2, 3 y marcho. Perfecto, una más. Venga, la última. Abre. Vuelve atrás. Muy bien, disfruta, si trabaja. Camina arriba. Has trabajado duro. Perfecto. Flexiona un poquito rodillas. Saca el aire. Respira. Eso es. Relaja. Coge aire. Perfecto. Prueba superada. Jordi, aquesta aplicació ja sap que t'has fotut 2 quilos de patates farcides en mitja hora. Estic cremant-la. Mira, vaig a menjar alguna cosa i estic desfallit. Jordi, pots acompanyar un moment al terrat i així prenem l'aire tu i jo? Sí. Jordi, tinc un problema. Quin problema? Tinc un problema. Aquesta hora, cada dia, per allà 1:15 de la nit, hi ha una noia que m'envia un... Missatge de bona nit. No, m'envia una selfie. Una selfie? Una selfie. Una foto. Foto seva? Una foto seva, sí. Una foto seva. A aquesta hora una amiga t'envia una foto seva. Sí? Ens tens un problema, nen. Que sé que tinc un problema ja, per això et demano a veure si em pots ajudar. I què vols que faci, això? Mira, Jordi, tu i jo tenim el mateix mòbil, Sí. el mateix model Sí. i la mateixa marca. Sí. He pensat que ens el podríem canviar i un cop hagi arribat la foto, que cadascú que recuperi el seu. I la foto d'aquesta amigueta m'arribarà a mi, no? Sí, Au.
vinga. No, però és que tu ets solter. Ja no. Però que ja has vingut tot sol. Mira, Jaume no havia acceptat jugar a aquest joc si estaves esperant un missatge de bona nit d'aquesta amigueta. I però és que ara estic agafat pels ous, què vols que faci? Què vols muntar un merder per una tonteria com aquesta? Que vols destrossar una família? Oh! A veure, quina mena de foto és? És una foto normal. Ja. Mira, aquest dia me'n va enviar una que anava amb un pijama, així com de piolín. No serà la Policia Nacional, no? No. Mira, és major d'edat. No Segur? passa res. Segur? Segur. M'ajudes? No, Jaume, no t'ajudo. Fotis amb els teus dius. Jo sempre estem igual. Jordi, que bona aquesta aplicació que t'has descarregat. Escolta, jo estic buscant una cosa així. D'on l'has treta? Me l'ha recomanada un amic meu, és la segona més baixada d'internet, Ah, i la primera, quina és? També és d'exercici, però és per follar. Que sempre esteu igual, eh? Escolta, vosaltres sabíeu de l'aplicació del Jordi? Jo no la coneixia, però espera't, que ara me la descarrego. Sí. Ara me la descarrego. Mira, que t'hi passaré una mica d'aigua freda. Sí, que li conto. Per què no m'ho has dit, que anava? El què? Que anaves a teràpia, per què no m'ho has dit? Oh, perquè fa molt poc. Bueno, i quan és molt poc? 8 o 9 mesos. Això és molt poc! Tampoc estàs enfadada. No, sí, jo què sé. Per què hi has anat si mai hi havies volgut anar? Ai, Montse, mira, almenys si ens hem de separar, que no em quedi el remordiment de consciència de no haver-ho provat. Ai, i t'està funcionant. Amb això ho hauries de dir tu. Almenys he aconseguit baixar les revolucions. Evitar convertir que cada discussió sigui per veure qui és el més fort. Saps què? Vaig a canviar la camisa, que aquesta no la salvaré pas. Sí, val més. WhatsApp pel Jordi. Mira, és l'únic que pot estar tranquil avui. És una foto d'una tal Lulu. Atenció, que no és la Rosa, eh? No és de Rosa, és de Lulu. És una amiga meva que de tant en tant m'envia... Hòstia, compte que te'l carregaràs. Calla. Però què és això? Què t'ha enviat? No res, són temes privats. No, Jordi, avui no hi ha res privat, tot és públic. Deixa'm veure-la. Ensenya'ns a nosaltres també, va, home. Però què és tan misteris? Deixa'ns veure Va, la hòstia, foto. aixeca la mà. Aixeca la mà. Però què... Jordi, deixa'ns. Dóna'm. Aquí la teniu. Home, tio, em dic que avui ho veiem tot de tots. Que no ho has entès? Què és això? Oh, segur que és un cul. Hòstia, mira, ja s'ha ratllat la pantalla de... Hòstia, Ramon! Mira! Guaita. Hòstia! De qui és? A veure si ho endivines, va. Hòstia, però que... Oh, això són dues tetes i un cul. Però qui li ha arribat, això? El Jordi! El Jordi! Ei, què passa? Res. Oh, deixa'm-ho veure. Sembla que estigui fent una postura de ioga. Deu estar saludant Buda amb el cul. Òbviament, és la xicota d'en Jordi. Òbviament, no és la meva xicota. Tio, ets un crac. Fa 4 dies, quan et vas separar, no tenies a ningú. I ara tens xicota, amant, amigues. Ole tu, eh? Jordi, no te'ls pots de justificar. Bravo, 10.000 punts. Sí, senyor. Pitico. Pitico del Jordi, de veritat. Molt bé. Una ronda d'aplaudiments per la Goló. Molt bé. Atenció. No heu sentit? A mi m'ha semblat sentir un missatge, eh? Sí? Aquí li ha arribat.
A tu. Sí. A tu. Els nens que em deuen haver canviat el so del mòbil per una granota. Segurament. A veure què diu. Jesús. Hola, com estàs? És trempat aquest Jesús, Qui és el Jesús? El Jesús és un company de la meva feina del departament que treballem junts a la mateixa planta tots dos. No em sona, No, perquè el vam contractar precisament quan tu estaves de baixa per maternitat. I per què et demana com estàs? Potser aquest matí m'ha vist una mica capficat. Allò que passa amb la feina, que t'atriboles i que dius, ai, avui no ens en sortirem i ara el xicot es preocupa per mi. A veure com estic. I no li penses contestar? No. Mira, jo no és perquè siguis tu, Jaume, però aquesta gent que no contesta els missatges trobo que no és gens correcta. Aquest xicot, amablement, et pregunta com està, dient-li, bé, estic a casa. Ja està. Tens raó. Doncs ja està. Li dic això i ja està. Hola. Estic bé. A veure, Estic a casa. per què li ha de contestar que està a casa si no hi està? És una manera de parlar. Doncs per parlar d'alguna manera pot posar estic bé, gràcies, estic sopant amb uns amics. Li dic això. Exacte. Estic sopant amb uns amics. No! No! Que no sabem llegir, que t'ha preguntat com estàs o on estàs, com estàs o amb qui estàs, senyors. Hòstia, que és que estem perdent tota la intimitat. Ui, Jordi, no t'emprenyis que contesti el que vulgui. No, Ramon, que contesti el que ha de contestar. Però, escolta, no cal que t'enfadis amb mi. Jordi, tranquil. No, tranquil, és que aquestes maleïdes màquines del dimoni ens estan traient la privacitat i tot. Entens? I ho estem consentint, I ho estem consentint. Va de retro, Satanàs. Saps què, doncs? No contesto. Ben fet. You get me. El teu, Ramon, contesta. Home. Ui, a mi també m'ha arribat un missatge. Anem per ordre, Va, primer el Ramon, vinga. Ai, estàs nerviós, Tal com va la nit. Ai, no, mira, ja ha arribat el mail de l'agència de viatges. Nosaltres ja tenim contractada l'habitació a Eivissa. Encara no has estat de sort. Oh, i tant. Ja pots contestar, tu, Carme. Va, sí. A veure, el A meu... veure un moment. Coneixeu a la Siri? És molt guai. Sí. Siri, lee el mensaje. Tienes un mensaje nuevo. Querida señora Carme, le informamos que tenemos una vacante a partir del mes de junio. En este periodo, puede beneficiarse de un descuento del 25%. Gracias por habernos elegido. Reciba un cordial saludo de la residencia de la tercera edad de las hermanitas. Fin del mensaje. ¿Quiere responder el mensaje? No vull respondre, que s'han cregut aquesta gent enviar un missatge a aquestes hores. Estan bojos. A veure si ho he entès bé. Que ha dit que era d'una residència. Sí, mira, aquesta setmana passada hi vaig anar a acompanyar una amiga que hi té la mare a la residència. I quan vaig entrar, me la van ensenyar. Noi, quines sales i quines habitacions. Amb uns quartos de bany, adaptats per gent gran. Una passada, I quan vaig sortir vaig veure aquells jardins tan espectaculars, vaig pensar, calla, demana informació addicional. Informació addicional d'una residència. Ho trobes normal, tu, no, això? Normal. Informació
addicional. És com si vas a un funeral i dius, mira, ja que hi som posats, us queda algun ninxo buit? Ai, calla. No diguis ximpleries, A més, allò no és una residència, no és com un hotel de 5 estrelles, Però per què no m'ho havies dit? Ai, home, no t'ho vaig dir res perquè que no hi vaig ni pensar. No el tinc ni gravat al mòbil, aquest telèfon. Imagina't, el que hi he pensat. No m'ho crec, no m'ho puc creure, no m'arriba a entrar al cap, de veritat. No, et deus pensar que m'estic xupant el dit, jo. Tu el que vols és fer fora de casa la meva mare. Jaume, no em faiguis passar pel que no sóc, Jo no vull fer fora a ningú, Hosti, però és que t'estima amb bogeria. Amb bogeria, precisament. Home, ens ajuda en tot. Ens cuida els nens, ens ho fa tot. O estic equivocat? No, no estàs equivocat, no, però... Però què? Però mira, des de que la teva mare està a casa, el nostre equilibri s'ha transformat. Ho has d'admetre. Ara ho entenc tot. Els nostres problemes són culpa de la meva mare, que es passa tot el dia a la seva habitació a l'altra punta de la casa. Mira, saps què? No he dit res, tu i jo no tenim cap problema i corramos un tupido velo. Ai, mira, Jaume, jo la mare del Marc me l'estimo molt, Però t'asseguro que si hagués de viure amb ella, em sap greu, carinyo, però no l'aguantaria. A la meva mare? A la meva mare no l'aguantaria ni jo. A veure, Jaume, a vegades aquestes residències, les instal·lacions, són tan pijes que els propis avis hi volen anar. Però què, us heu posat tots d'acord o què? Però a veure, Jaume, tu te n'aniries a viure amb la mare de la Carme a la mateixa casa? La meva mare és vídua i la seva no. No, la seva mare és viuda, però és que a part de ser viuda és una mica torracollons, Sí, és veritat. M'has broncat més vegades la teva mare que la meva. Massa poques, encara t'has broncat. A veure, Jaume, no podem dir que la teva mare sigui precisament simpàtica, A veure, puc arribar a entendre i comprendre que a vegades la meva mare és, no sé, una mica plasta. No! De tota manera ja heu vist com funcionen aquests llocs, Encara no han tingut temps d'enterrar-ne un, que, pam, ja estan trucant a un altre per omplir la vacant. Tu te n'en riuràs, Marc? Doncs ho tenien tot ple. No hi havia ni una plaça lliure. Ah, no? No. Hòstia, potser hauria de muntar una residència. Això és el que hauries de fer tu. La teva feina ideal, sí senyor, mentre tindries tots els avis i àvies tancats a la residència, tu et fotries un gin tònic mirant al mar. Sí senyor, la teva feina ideal. Jaume, no t'ho agafis malament, No hi havia cap mala intenció en tot això, No passa res, tot és culpa d'aquest collons de joc, home. Ens fem una selfie tots junts? Vale, Fem amb el teu mòbil, que té la càmera bona, va. Vinga. Què, aquí al terrat, no? Sí. No? Ja. Sí? Criteri! Hòstia, l'Ivan. Què vol aquest tio a aquestes hores? Ah, jo què sé, Però qui és l'Ivan? Seu ex. Mira com es posa. No, jo no em poso de cap manera. Fem la foto. Jo mira que m'hi esforço, però no m'entra al cap com pot ser que encara ara el tinguis guardat com a Ivan Churri. Ai, bueno, Marc, és que si es diu Ivan i el Churri és que no l'he esborrat mai. Marc, qui és el seu ex, home? Doncs per això mateix, amb 5 anys no ha tingut temps d'esborrar el Churri. Però és que els ex són molt perillosos, I els ex són com els japonesos, no es rendeixen mai. Especialment si no són ells els qui ens ho han deixat. Per cert, Sara, qui ho va deixar? Jo. Va, així sé que és inofensiu, És inofensiu, el que passa que, bueno, que em toquen els collons, aquestes coses. Va, vinga, rieu. Vinga, va. 1, 2, 3. Un altre cop el pesat. Diu que té ganes de follar. Collons, sort, ja que és inofensiu! Marc, ara t'explico. No, que no m'has explicat res, ja sé què vol dir tenir ganes de follar. A veure, Marc, a vegades aquests correctors automàtics potser no té ganes de fumar, no de fumar, té ganes de fumar. Què collons dius? Marc, que ara t'ho explico. Hòstia, ho has de fer molt bé. L'Ivan té una història de sexe amb una tia. Ell està molt enamorat, però ella no. Ell no vol admetre que està enamorat, pateix com un gosset i no sap què fer. I per això truca a la veterinària. I
Segueixo sense entendre per què et truca a tu i vosaltres simpàtics tampoc entenc que rieu. Mira, fem una cosa, que t'ho expliqui ell. No m'ha d'explicar res, el xurri aquest. Calleu, ara un moment. Hola, Sara, gràcies per trucar-me. Perdona si et molesto ara. T'ha trucat? Què t'ha dit? M'ha preguntat si aniré a casa seva. I no hi aniràs, oi? Escolta, Sara, sé que no hi haig d'anar, que em torna boig, però ja t'ho he dit en el missatge i vull anar. Ja, però és que si vas et farà mal. Però jo ja estic malament. Doncs estaràs encara pitjor. Ai, gràcies, quina gran ajuda. Sort en tinc de tu. Per això et truco, perquè penso que parlant et puc ajudar. Si no, és absurd que em truquis, perquè saps exactament el que et diré. Ja ho sé. Adéu. Adéu. Ivan, Què? no hi vagis. Ho dius com si fos molt fàcil. Adéu. Adéu. Què, que estàs content, ja? I cada quan parleu? Ai, no ho sé, de tant en tant. Què vol dir de tant en tant? Doncs mira, cada cop que té ganes... Vale, ja ho he entès abans, No sap què fer, es posa nerviós i em truca. Dóna-li el telèfon de la Montse. El que necessita aquest és una psicoanalista i no una ex. Au, vinga, nois, que aquí tenim un plat deliciós. I escolta'm, per què no m'ho havies explicat? El què? Cony, que seguíeu parlant. Ai, és que no hi ha res a explicar, no és important. Tu sempre dius que en una relació s'ha d'explicar tot. Tot el que és important per la relació. I per mi això és important perquè aquest tio claríssimament et va al darrere. Hòstia, Marc, hauries d'estar content, perquè és que a la Sara no li fot ni cabal amb aquest Exacte. Però és que jo amb les meves ex no hi parlo. Perquè totes et voldrien veure mort. Mira, fem una cosa. Si tant et molesta, l'escric i li dic que no em truqui més i ja està. Vale, sí, fes això. I així, el Marc es podrà quedar tranquil i tu podràs continuar trucant d'amagat. No, perquè si jo li dic al Marc que no hi parlo més, és que no hi parlo més. Però a veure, Sara, aquest xicot no és amic teu? Sí. Doncs per què has de deixar de parlar-hi? El Marc ha de confiar en tu i punt. Però és que el Marc confia en ella i punt. El que passa és que em toca els pebrots. Aquest tal Ivan, aquest tal Ivan, és el que té una casa a Tarragona. És veritat, per això ella se'n volia anar a Tarragona sense pensar-s'ho. En sèrio té una casa a Tarragona? Que ni el coneixem, aquest xurri. Xurri. Amics, la nit no està per aquestes bromes, Deixem-ho estar. És el meu. Número un culto, Sí. Ai, mare. Agafa'l. Sí. Agafa'l. Digui'm. Hola, papa. Soc la Laieta. M'he deixat el mòbil a casa. T'estic trucant des del fix de casa d'en Gerard. Pots parlar? Sí, digues. Bé, a veure... No sé com dir-te això. Els pares d'en Gerard s'han anat de cap de setmana. I ell m'ha proposat que em quedi a dormir aquí, a casa seva. Papa, ets aquí? Sí. I què li has dit? No sé què fer. Per un costat en tinc ganes, però no m'ho esperava. Bé, potser sí, però no precisament aquesta nit. I si no em quedo, no sé com s'ho prendrà. Què faig? No t'hi has de quedar perquè ell s'ho prengui i veu malament, No és aquest el motiu. I què faig? No esperis ara que em posis a saltar d'alegria si t'hi quedes. Papi! Mira, Laieta, deixa'm dir-te una cosa. Aquesta nit serà una nit important per tu, que t'emportaràs amb tu tota la vida. No serà una anècdota qualsevol que demà em aniràs a explicar a les teves amigues. Si creus que quan ho recordis somriuràs, fes-ho. Si no, no ho facis. Hi ha molt de temps per endavant. Molt de temps. Saps què? Què? No, res. No, home, no ho digues. És que m'ha fet molta vergonya. El què? Avui al matí, quan m'has donat la capsa de preservatius... Però no te'ls he pas donat perquè els fessis servir tan de pressa. Jo crec que m'ho has intuït. Tens un sisè sentit. Mai me'ls havies donat. De tota manera, si al final em quedo aquí a casa d'en Gerard, digues-li a la mama que m'he quedat a dormir amb la Marta. Digue-li tu. Per què? Oi, la veritat. Que t'has tornat boig? No, hauries de dir-li la veritat. Hauries de parlar amb ella. Ai, va, papa. Ja saps com és. A mi ja saps com es posa sempre. Mai m'escolta.
Sí, però has de saber com parlar-li, eh? A tu també et fa falta una mica de paciència. Em fa falta molta paciència. Sí, però val la pena, intenta-ho. Papa, Mana. crec que estàs massa enamorat de la mama per veure com és i com em tracta. Papa, escolta, Digue'm. t'haig de deixar que veig Gerard. No, la Ieta. Ho has fet molt bé. Sí? Es nota que t'està anant bé la teràpia. Ui. Apa, Sara! Marc, tu li has dit? No. Home, Marc, tu li has dit? Sí, però només ella, Jo només li he dit al Jordi. El Jaume i a ningú més. Sí, ara el Jaume dirà que no ha dit a ningú més. No ho he dit a ningú més. La meva dona i prou. I jo li he dit a la meva millor amiga. Ai, ho sento. Bueno, que va a teràpia, que no se'n va de puta. Sara, home. Mare de Déu. Ja tornem a tenir la granota aquí. Mireu, el Jesús vol que li contestis. Per tu. Per què insisteix tant aquest paio? Doncs no ho sé. Contesta i així ens trauràs el dubte. A veure, potser sí que serà millor que li contesti d'una vegada i així s'acaba tota la història, no? Potser. Estic sopant a casa d'uns amics. Parlem demà. I assumpte enllestit. Al final hem decidit explicar totes les nostres coses, En el cas que ens ocupa ara mateix, sí. Molt bé. T'ha escrit amb negreta i majúscules. Cabró. Com s'atreveix? Com s'atreveix? Ara sí que t'ho hauràs d'explicar. Ell sí que és un cabró. I un imbècil i un mal educat. Això és el que és aquest. Vaja, potser tot això no és el que sembla, Potser en comptes d'aquest tal Jesús és la Verge Maria. Bé, verge no ho sé, però Maria pot ser. A veure, de quina verge m'estàs parlant ara, tu? El que no és normal és que un company de feina es prengui aquestes llibertats, Jaume. No ho és gens de normal, però resulta que se les pren. Què vols que t'hi faci? Està trucant, no? Està trucant, sí. Què s'està trucant, Jaume? Està trucant. Agafa'l, Agafa'l que penjarà, hòstia, que agafa'l. penjarà Amb el mans lliures. Què fas? amb l'altaveu. I amb l'altaveu. Amb tot. Agafa'l i així en sabràs per què està tan disgustat. Un moment. Hola, Hola! Per què fas aquesta veu de gos apallissat? Que sàpigues que això a mi no funciona, Per què has sortit? Per què no m'has dit res? No estaves malalt? No tenies febre? Què passa, no contestes? No contestes? Ets una merda i grossa. Una merda gegant. Vols que et digui la veritat? Que encara no saps què cony vols a la vida. Millor dit, mai has sabut si t'agraden les dones o els homes. Tot això, vés-te'n a prendre pel cul. Aquest tio se l'embalolla. Jo pensava que no m'havia de preocupar, però ara veig que sí que m'he de preocupar, o almenys començar a preocupar, no? Què us passa? Per què em mireu tots així? Que esteu bojos, o què us passa? Què teniu? Què us penseu, que jo... No. A mi m'agraden les dones. Bueno, m'agrades tu. M'agrades tu, a mi. La veritat. Aquest és un company de la feina del meu departament que treballa a la mateixa planta i que és marica i s'ha obsessionat amb mi. És el que hi ha, de veritat. Però heu estat junts? Com? Que si heu estat junts!
La pregunta és molt senzilla, no té gaire complicació. T'estic dient que és un company de la feina del meu departament, que treballem a la mateixa planta junts. Ramon, digue-li tu que és un company de la feina que té una planta i que treballem a la planta. Marc, digue-li que és un company que té una planta i la cuidem junts al mateix departament. Carme és un company de la feina seu. Sí, és un company seu que no sé si té una planta o no, però que sí, que treballa bé. Ho veus? No ho veus? Vols que t'ho repetim? Quan? Company de la feina meu que té una planta i la cuidem. Quant temps fa que dura tot això? Carme, fa 10 anys que vivim tu i jo plegats. Ja m'hauries de començar a conèixer una mica, no? Tenim 2 fills preciosos. Potser no et conec tant com em pensava. A veure, Carme, sisplau, mira'm els ulls. Mira'm aquest. I aquí n'hi ha un altre. 2. Tu em veus a mi capaç d'agafar a la feina un clip i tirar-lo a terra i dir, reculla'l. I mentre el recull, jo tirar-m'hi a sobre i enforquirar-lo. I anar menjant. Mentre mirem el quadre que tinc a la meva taula, on hi ha la Verge de Queralt. Vam anar tu i jo plegats. I la foto va sortir amb la Verge d'esquena, perquè és quan girava. Que també podria passar, Però no és el cas, no. Et prometo que entre jo i aquest Jesús. Gràcies. Entre el Jesús i servidor no hi ha res de res. T'ho prometo. Xiu, que et trobo a faltar els teus petons. A veure com us ho explico jo, això. No, tranquil. No cal pas que ens expliqui res, tranquil. No diguis res. Què et passa? Tu també t'emprenyes, ara? Que què em passa? Tu, Jaume, estàs bé? Jo sí. Doncs si tu estàs bé, tothom està bé. Catalunya està bé. Marc, deixa'l parlar. Que el deixi parlar? Sí. Si no ha parlat en tots aquests anys, suposo que no tindrà ganes d'explicar-nos res, no? Però què us hauria d'explicar? Què ens hauries d'explicar? Jaume, ens coneixem de tota la vida. Tu em pots dir a mi qui collons ets? És el mateix de sempre. Amb el que li has explicat tots els teus problemes i amb el que ho has compartit tot. Home, Jordi, aviam. Tot, em sembla que no ho havíem compartit. Sembla que s'havia deixat un petit detall que no ens havia explicat. Que no us havia explicat? No. I per què ho havia de fer? Hòstia, Jaume, perquè hem viatjat junts, hem dormit junts, ens hem dutxat junts, jo no sé, ens hem vist despullats. I si el meu millor amic és marica, ho vull saber. Després potser decideixo que no m'importa, però vull saber, és que ho he de saber, hòstia, Jaume, ho he de saber. Que potser després decideixes que no t'importa. Tu ets conscient del que vas dient o no? Ja, Jaume, ets tu que has de ser conscient del que no ens has dit a nosaltres, tio. Però a veure, es pot saber quin és el problema? Quin és el teu problema? Això, quin és el teu problema? Quin és el teu problema, Que t'emprenyes perquè sóc marica o t'emprenyes perquè sóc marica i no t'he dit que sóc marica? Va, Marc, que treus les coses de polleguera, va. Hòstia, tu també, Ramon. Escolteu, doncs si per vosaltres tot el que està passant aquí és la mar de normal i aquí qui té el problema sóc jo, potser és que m'he equivocat, M'he equivocat, deixem-ho estar. No. El que s'ha equivocat sóc jo. M'he equivocat al pensar que érem amics. Va, Jaume, que no n'hi ha per tant, va. Mira, Ramon, vés-te'n a prendre pel cos. Oh, no.
de fer punyetes. Però com que què passa, Sara? És gay, és gay. Ja ho entenc, però pensa que en certa manera no ha posat en dubte la vostra relació. Ell només s'està qüestionant a ell mateix. Clar, t'ha explicat un pilot de mentides, sí, però és que és inevitable, Carme. Ara el que tu has de pensar és si val la pena lluitar per aquesta relació o no. Aquesta és la qüestió. La qüestió, Sara, és que aquest tal Jesús troba a faltar els petons del meu home. I es pot saber quant temps fa que dura aquesta història? Que no passa res, Tot això són bestieses, de veritat, són bestieses. Potser no tantes bestieses, Fa temps que ni em toques. Pensava que tenies una aventura com ara aquesta que té el Jordi. Perquè almenys així ens encaixaria tot, almenys tindria una mica de sentit. Que tindria una mica de sentit? Que Déu hi faci més que nosaltres. Però digues, des de quan? Quant temps fa que dura tot això? Que no fa res, que no fa... Què fa? Mitja hora? Demano a aquesta gent, quan vist, no fot ni mitja hora que passi. Que puc dir una cosa? No! Vale. I quants? Quants què? Quants n'hi ha hagut abans que el Jesús? A veure, no n'hi ha hagut cap, és l'únic. El Jesús és l'únic, de veritat, no n'hi ha hagut cap. Amics, moltes gràcies per la invitació. Anem cap a casa i en parlem a casa de tot això. Ah, sí. Ara anem a casa parlant amb el Pol i la Rosa. Els diem, sabeu què, macos? Seieu? Que ara us hem d'explicar una cosa. I seiem, I seiem. Els diem, mireu, us hem de dir una cosa. El papa és marica. Sí, marica. Però, sisplau, no diguéssiu pas a la professora, perquè, esclar, quin paperot hauria de fer quan us vingués a buscar a l'escola. Perquè sabeu què? El papa encara no ha acabat de sortir de l'armari. Has acabat? Però parla, aquests són els teus amics? Potser també els interessaria saber alguna cosa de tot això. Sisplau, anem cap a casa i en parlem a casa, sisplau. Vés-te'n tu casa. És el meu, bueno. No, és el Mauri. Sí. Ara et trobo. T'he deixat un munt de missatges. Fa dies que miro de parlar amb tu. Sí, Mauri, digue'm. T'he trucat 100 vegades. Que sí, que tens raó. Esclar que tinc raó. No m'has dit si li va agradar o no l'anell. Sí, li va agradar. Escolta, Mauri, que m'agafes liat, ja et trucaré, vale? D'acord, ja penjo. Digues-me només si les arracades també li varen agradar. Mauri, m'has agafat amb un sopar, ja et trucaré. Va, adéu. Marc, a qui li havien d'agradar les arracades? A tu, carinyo, eren per tu. Per mi? Sí, per tu. Però si jo no em porto d'arracades, però si no tinc ni els forats fets. És que al final no les vaig comprar, No. Ui, crec que m'estàs enganyant, oi? Però com vols, carinyo, que jo t'enganyi, tu, amb el que t'estimo? Marc, Què? que eren per la Mònica, les arracades. Quina Mònica? No t'estaràs tirant a la Mònica? Com vols que m'estigui tirant algú que no siguis tu, i a menys la Mònica aquesta, que no sé ni qui és? Marc, doncs per qui collons eren les arracades? Que no les vaig comprar, Hòstia. Ah, no, és la Vane, la de... Saps? La del taxi, no. És de la Vane? No, que segur que és per la feina, que no saps dels teus pares, hòstia. T'apuntes a la Vane. Perdona'm que truqui a aquestes hores, però estic molt cagada. Estic al lavabo. M'he fet el test. Em sembla que és positiu. Han sortit 2 línies. 2 línies és positiu, no? No estic segura, però... Marc, m'escoltes, Cari? Crec que estic prenyada. M'escoltes? Ets aquí? No, no és per mi, No, s'ha equivocat. No. Sara, però no. Deixa-la, home. Com pots fàcil? Que no. Montse, què passa? Vols dir? Però per què em passa això a mi ara? Però si ens acabem de casar. Si compartim un compte Netflix, ens fem like a tots els posts d'Instagram, ens enviem gatets amorosos pel WhatsApp. I és que fins i tot
hem escrit Sara i Marc, forever, a dins d'un cor gegant en permanent al cubell del porta a porta. No, per què, Carme? Per què? Ui. Carme? No ho sé, Sara, no ho sé. És que a més jo no volia casar-me, perquè és que a mi no m'agraden els casaments. I tampoc volia tenir un fill, que en sé jo de criar fills. Jo és que només volia ser lliure. I va venir aquest farsant i me'l vaig creure i em va canviar la vida i ara què hi pinta davant? Em pots dir què collons hi pinta davant tot això? No ho sé, Sara. No ho sé. Tienes un mensaje nuevo. Hòstia. Bueno. Carme, pots venir un moment, si us plau? Ara no, Jaume, no puc estar per tu. Hi ha un paio al teu Facebook que demana si portes calces. Escolta, Jaume, no és ningú. És un noi de Facebook, una bestiesa, ni tan sols el conec. Doncs un noi que no coneixes demana si t'has posat calces. Doncs mira, sí, és un joc, una cosa sense importància. De fet, tot és virtual, només ens escrivim. Doncs truca'l. Com que truca'l? Truca'l ara mateix i veurem si és un joc o no és un joc. Però t'estic dient que no hem parlat mai, home. Fes el favor de trucar-lo. Que ni no ho puc trucar. A més, ell té família. Ell té família. I tu coneixes aquelles dues persones baixetes que corren per allà a casa? Tu també en tens de família, eh? I què hi té a veure tot això? Ara veurem si us coneixeu o no us coneixeu. Hola, Carme, ets tu? Hola. Hola, perdona'm. No t'hauria d'haver escrit tan tard. Ah, no passa res. Quina sorpresa. Com és que m'has trucat? Mira, tenia curiositat per sentir la teva veu. Has fet bé. Tinc moltes ganes de veure't. No havíem dit que no. O millor dit, tu havies dit que no. Tens raó. Havia sigut jo que t'havia dit que no. No, però si has canviat d'idea, podem veure'ns. Saps que a mi bé que m'agradaria... Mira, em sap greu, però és que ara ets a penjar. No, Carme, espera. Digues. Tens una veu molt bonica. Molt diferent, com l'havia imaginat. Adéu. Doncs ja està, satisfet? Però satisfet? No ho sé. Satisfet? No ho sé. Encara hi ha una pregunta que ens dona voltes pel cap. Portes calces? Sisplau, pare. A veure, em sembla que la resposta és molt fàcil. O sí o no. No pots portar calces a mitges. Sisplau, pare. Deixa'm-ho veure. Que paris. Deixa'm-ho veure. Que paris. Deixa'm veure si em portes o no em portes. A veure, tota aquesta història per unes calces, doncs aquí ho tens. No ho porto. Satisfet? Què fas ara? Què estàs fent? Després de tot el que he vist i sentit aquesta nit, tot això em sembla una fotesa. I si aquesta nit va d'explicar veritats, ara us n'explicaré una, que no trobareu ni el meu mòbil ni el mòbil del Jaume. A veure, vols fer el favor de callar, si us plau? Oh, calla tu. Calla tu. No, xxt. Que callis. Que callis, que ara parlo jo. Aquella nit conduïa jo, el Jaume. Ell va assumir la culpa, però era jo la que conduïa. Anava ben borratxa. I amb el que va passar, hagués acabat a presó, amb els nens petits. Què haguéssim fet? Vam optar per allò que diem sempre, el mal menor. Però resulta que aquell home va morir. Ja no hi havia mal menor. Ja n'hi ha prou. Prou? Prou de què? Te n'adones que de tot això no n'hem parlat mai? Com que mai hagués passat? L'únic que ens ha mantingut junts és aquest sentiment de culpa. La culpa que m'has fet sentir durant tot aquest temps. Que bé que ens ha anat aquest joc de la sinceritat. Però escolta, per què no ens separem? A la vida un ha d'aprendre a separar-se.
Tant de bo hagués sabut abans que eres marica. Sí, marica. Tot hagués estat més fàcil. No se n'entera, però a veure, el marica sóc jo, sí, marica, com dieu vosaltres. No ha sigut una idea, aquest liu de mòbils, Jo me'n vaig a casa. I millor que tu, aquesta nit dormis a l'hotel. Ja vindré demà al matí. Exacte. A recollir totes les teves maletes. I t'emportes a la teva mare, també. Tu t'emportes el gat. Jordi, per què no ens ho havies dit? No us ho havia dit al principi perquè no ho sabia, la veritat. I quan ho vaig saber no us ho havia dit perquè mira el plan. I perquè ens coneix i sabia com reaccionaríem. Jo només he sigut marica durant mitja hora i n'he tingut ben bé prou. I és que nosaltres som molt moderns i avui en dia està molt de moda tenir un amic marica. Molt bé, doncs ja el tenim. I he pogut comprovar en la meva pròpia pell de la manera que us ho heu agafat. A veure, Jaume, tampoc et passis que no n'hi ha per tant, era broma, tot el que t'he dit. A veure, per què penseu que no m'han renovat el contracte al col·legi? Perquè no estic en forma física? Perquè ets gay. Ai, Ramon, digues marica, tu també, que també et queda millor, Si volguessis, els podries portar a judici per discriminació. Però, Jaume, com vols que els porti a judici si no m'atrevia ni a dir-vos-ho a vosaltres? A veure, els jutges, els advocats, la família, els alumnes... No, home, no, pensava que amb aquest joc, a poc us aniríeu enterant. Però aquest canvi de mòbil amb tu ha sigut una cagada, tio. Hòstia, espera, clar, o sigui, us heu canviat els mòbils. Això vol dir que la Lulú, no? És teva, no? Està malalt aquest. Tot això és culpa d'aquesta merda de joc, de veritat. És culpa d'aquest joc. I és que la vida sempre val més viure content i enganyat. I tots tenim dret a tenir els nostres propis secrets. Amics, gràcies per la invitació. Ja quedarem pel proper sopar. Ara marxo. I quan ens el pensaves presentar? Doncs no us... Mira, no us el pensava presentar. Què vols que et digui? Perquè aquesta nit, els que heu sortit de l'armari sou vosaltres, Sí, home, sí. A veure, i no perquè em facin por aquestes brometes que ja n'estic acostumat, sinó pel que no es diu, i el vull protegir, perquè quan estimes una persona la vols protegir. D'això i d'això. Marc, he trucat a la teva mare i li he dit que estaves esperant un fill. S'ha posat molt contenta i m'ha felicitat. Però si no és teu, Jordi, no els hi presentis al Jesús, queda-te'l només per tu. Té. Gràcies. M'enduc el Tibi a dinar perquè crec que ho necessitaré més que vosaltres. Però on te l'endús? On vas, Sara? Sara? Necessito que em toqui l'aire, ja quedarem. Jo també marxo. Amb una mica de sort, encara trobaré algú que m'esperi a casa. Adéu, Montse, xata. Jordi, amb el merder que hi ha hagut aquesta nit i demà hi ha pàdel, jo de tu portaria la bossa perquè hi haurà alguna baixa. Hi aniré, Ramon, però ja veuràs com no falta ningú. Bona nit. Bona nit. Bueno. Ha sigut prou divertit aquest joc. Sí, a nosaltres ens ha anat prou bé. I tant, no tenim per res per amagar. Perquè nosaltres som íntegres i transparents. Per això encara ens suportem. I tant. Per cert, m'agraden aquestes arracades que portes, que són noves.